Benvinguts i benvingudes al tutorial de com fer un fanalet per Reis amb una ampolla de plàstic. Els materials que necessitarem seran laca de bombetes o pintaungles, rotulador Posca o rotulador de pintura acrílica, un pinzell de llengua de gat, una ampolla d'aigua. L'ampolla pot ser de la mida que vulgueu, però és millor que el tap sigui d'aquests que està adaptat per nens petits, perquè això ens estalviarà haver de perforar el tap de plàstic. També necessitarem acetona. Si no tenim acetona normal, també ens pot servir l'acetona per treure la pintura d'ungles, paper de vàter o de cel·lulosa i un recipient de vidre per poder posar l'acetona. Ara agafarem l'ampolla de plàstic. Aquí veiem el tipus de tap al que em refereixo, adaptat per nens més petits. Agafarem aquest tap i el traurem. I del tap ens desfarem de la que seria la pròpia tapa. Aquesta tapa ja no la necessitem. Ens quedarem amb la part que té el forat. Ara agafarem el rotulador Posca, el mourem una mica i per veure si funciona bé podem xafar la punta. Si cau tinta és que està a punt per fer-lo servir. Agafarem l'ampolla i li dibuixarem uns motius nadalencs. Jo vaig a fer uns arbres de Nadal perquè és una forma molt senzilla que dona molt bons resultats, però vosaltres podeu escollir els motius nadalencs que vulgueu, que pot ser el mateix dibuix que es repeteixi diverses vegades o anar variant. El rotulador Posca és un rotulador que s'asseca ràpid però no instantàniament. Per això és important que allà on acabeu de dibuixar amb el rotulador no poseu els dits ni la mà per no emborronar les línies. He escollit aquest color groc perquè, com la pintura amb la que pintarem de laca de bombeta o també l'esmalt d'ungles és bastant transparent, doncs que si es veu la línia que quedi maca. Un cop que ja hem fet tots els dibuixos, anem a passar a pintar amb la laca de bombeta. Tant si és laca de bombeta com si és esmalt d'ungles, agafarem un pinzell, que en aquest cas jo demano llengua de gat, perquè per pintar el tipus de superfície que hem de pintar em sembla més adequat, però si no teniu també podeu pintar amb un pinzell rodó o amb un pinzell pla. Sucarem el pinzell a la pintura i escorrerem una mica, però no del tot, perquè ens interessa que hi hagi certa quantitat de pintura. Si estirem massa la pintura, el color quedarà molt transparent. Si al posar més pintura al final ens cau alguna gota on no volem, ho podrem rectificar netejant el pinzell i sucant amb una mica d'acetona, però molt poca, podrem esborrar aquella gota o aquell error que no vulguem. Però amb molt poca acetona perquè l'acetona pot desfer el plàstic si insistim massa.
Un cop hem pintat amb el color verd, esperem una miqueta que s'assequi, tot i que la laca de bombeta s'eixuga molt ràpid, i passem al següent color. Jo he escollit una combinació de verd, vermell i després també veureu que posaré groc perquè em semblen colors molt nadalencs i que queden molt bé, però vosaltres podeu escollir els colors que vulgueu. Aneu amb molt de compte de no posar els dits allà on acabeu de pintar perquè se us quedarà l'esmalt enganxat. Ara passem al color groc. En aquest cas, com anem a pintar aquestes boletes petites que he deixat abans reservades, farem servir un pinzell més finet. En aquest cas sí que és un pinzell rodó. Per aquesta segona part del tutorial necessitarem tisores, un pal llarg tipus brocheta, el tap que havíem deixat mig preparat, una llum LED petita. Aquest material pot ser el més difícil de trobar, jo l'he comprat a internet, però és possible que pugueu trobar en alguna ferreteria i si no, les alternatives poden ser una llanterna molt petita o si podeu trobar en algunes botigues anells amb LEDs o alguns elements que portin petites LEDs incorporades, podeu agafar-los o reciclar-los per fer aquest fanalet de Reis. També necessitem un cordill del tipus que tingueu que pugui passar o enfilar la llum LED. En aquest cas, aquesta petita LED s'encén amb la rosca. Es gira la rosca i s'encén. Ara el que farem serà agafar el cordill i enfilar la LED i li farem un nus. Aquí podeu veure el petit foradet que té aquesta LED. Jo tinc un fil de cotó de color lila que té 1 mil·límetre de diàmetre de gruix aproximadament i és el que em va bé per enfilar el forat d'aquesta llum LED. Ara el que farem, també per no fer-nos mal, és tallar aquesta espècie de rebava que ha quedat a l'arrencar la part del tap de l'ampolla de plàstic. Ara el que fem és també enfilar el cordill a través del tap. D'aquesta manera tenim el tap enfilat i enfilem el llum LED i li fem 2 o 3 nusos de manera que ens quedi fixa i no s'escapi. Per una altra banda agafem el pal de brocheta i el que farem serà marcar-lo amb unes tisores per fer una petita ratlla on se'ns quedi fixa el cordill a l'hora de lligar-lo, que no se'ns vagi baixant. Deixem la brocheta a part i anem a agafar la mida de la llum. És a dir, la llum LED ha d'estar a una alçada que sigui alta perquè pugui il·luminar tot el recipient de plàstic, però que no quedi dins del tap perquè això faria que la llum perdés molta intensitat i no il·luminés gaire. Quan ja sabem quina és l'alçada de la llum, fem un nus en el tap i d'aquesta manera es quedarà fixa i ja no variarà quan agafem el fanalet per la brocheta i aquesta estiri del cordill. Aquí podeu veure una imatge del nus. I aquí veieu com hem fet el nus del cordill a la brocheta sobre la línia que havíem marcat prèviament. Per últim, el que ens quedarà serà
col·locar el tap a l'ampolla i enroscar-lo perquè quedi fixe. I ja tenim el nostre fanalet de Reis acabat. Espero que us hagi agradat aquest tutorial, que us animeu a fer el fanalet de Reis i que si aquest any per culpa del virus no podem baixar al carrer a veure passar els Reis, doncs com a mínim puguem il·luminar els nostres balcons perquè quan els Reis Mags passin puguin veure els nostres fanalets i ens portin molts regals. Espero que ens puguem veure aviat i fins una altra!